En nom de l'IFEA, els voldria donar la benvinguda amb aquesta cinquena trobada de xerrada d'hivern, que com ja va ser tradicional ja és la cinquena, o sigui que és una cosa clàssica. I avui el nostre ponent, que a més és el coordinador de la secció de Jardins i Jardiners, una de les seccions més actives que tenim dins de l'IFEA, ens farà la descoberta de qui era el Ramon Oliva, no? Un d'aquests personatges que ha fet molt pel país, molt a tot arreu i que, en canvi, és prou desconegut. Jardins i Jardiners no tan sols ens porta avui a la figura de Ramon Oliva, sinó que també està treballant d'una manera constant, una mica anònima, en retrobar totes aquelles figures que al llarg de la història han sigut importants per a la jardineria de Catalunya, fent un treball de recerca que suposo que algun dia, no?, veurà la llum pública. Però que bueno, aquests treballs porten moltes hores de feina, molt voluntariat, molta gent que s'hi dedica, però al final tenen un èxit i sobretot recuperem gent com aquesta. Ramon Oliva jo crec que és un dels jardiners importants que hi va haver. Va ser un home que va saber interpretar els signes del seu temps, els signes d'un país que estava canviant. Hi havia una revolució industrial que aquí a Catalunya tenia la seva força. Estaven creixent les ciutats, estaven creixent les necessitats que hi havia i estava canviant el concepte de jardí. I ell tot això ho va saber interpretar, ho va saber portar a la pràctica i avui en dia encara són recordades moltes de les seves obres arreu del país. En Jordi Cartanyà suposo que avui ens farà una de les seves magnífiques exposicions i ara a continuació us faran la presentació de la jornada. Gràcies per la vostra benvinguda, tant els que esteu aquí com els que esteu en línia. Hola. Bona tarda. Benvinguts. Bé, jo faig una primera presentació de Jardins i Jardiners i d'aquesta tarda i aquesta conferència i després ja donaré pas a la conferència del Jordi. Sabeu, nosaltres a Jardins i Jardiners som metòdics i som constants i endreçats. Llavors, vam organitzar ja fa molt temps les nostres activitats divulgatives en dos moments, el moment de la conferència d'hivern i la tarda de Jardins i Jardiners, que, com bé sabeu, és una jornada, una tarda que fem a la primavera entrada. A la primera, la conferència d'hivern, el que acostumem a fer és donar veu als nostres persones del nostre grup de recerca per explicar doncs, quina és la recerca que estan fent dels jardins o dels jardiners de Catalunya, mentre que a la tarda de Jardins i Jardiners acostumem a donar veu interna però també externa i sobretot en base a quatre conceptes que és jardí, jardiner, alguna art aplicada als jardins i també intentem portar algun jardí desconegut o que ja gairebé no es coneix. No? Aquesta, com deia el Jordi, és la cinquena conferència d'hivern. Faig un repàs ràpid de les anteriors que poden veure a les nostres pàgines web, a la nostra pàgina web, si se la van perdre. En el 2016 vam conèixer la història del conreu del clavell a Catalunya de la mà del nostre company Pere Cabot, que malauradament ja no és entre nosaltres. En el 2018, Jordi Cartanyà ens va parlar de l'arribada de les plantes exòtiques a casa nostra i del naixement d'una nova professió sota el suggerent nom d'Hortus Florilegium. En el 2019 vaig tenir l'honor de compartir amb vostès la recerca sobre els jardins dels orats, els manicomis a la Barcelona del segle XIX i l'any passat, en el 2022, l'Albert Cubeles ens va posar al dia de la recerca dels jardins del laberint d'Horta fent una relectura a partir d'una nova documentació que avui està ja disponible als arxius. Entremig, a l'hivern del 2017, vam presentar el llibre Josep Batlle, L'últim jardiner. La pandèmia ens va aturar en el 2022 i en el 2023 vam fer allò que el Covid no ens havia deixat fent el 2021, que era celebrar els 10 anys de Jardins i Jardiners amb un cicle de conferències que vam fer virtualment. Doncs abans de presentar el nostre conferenciant avui, permetim-nos que tinguem unes paraules de record per la nostra companya i amiga Marta Badia i Armengol, que ens va deixar sobtadament l'estiu passat i a qui volem dedicar la conferència d'avui.
A Jardins i Jardiners van captar la Marta al centre de formació del laberint d'Horta perquè ella s'havia quedat sense feina i entre no fer res i lamentar-se o posar-se a treballar, doncs, sempre positiva, doncs es va oferir col·laborar amb nosaltres i fent recerca i aportant els seus coneixements i el seu sentit comú a l'hora de l'expertesa en el món de l'art, treballant en els nostres projectes. Va treballar en la recerca dels jardins de Pinya de Rosa, quan la plataforma Salvem Pinya de Rosa es va posar en contacte amb nosaltres davant el perill que hi havia de perdre aquests jardins. I va explorar també l'obra del terrassenc Eduard Blanchard, amb qui ella havia col·laborat. Blanchard era un artista polifacètic, entre moltes disciplines va dissenyar també jardins i la Marta va passar llargues tardes a casa de la seva viuda mirant fotografies i identificant aquests jardins. Tots dos treballs van quedar inacabats i crec que algun dia l'hauríem d'acabar-los i de tancar-los en la seva memòria. Marta va transmetre el seu entusiasme pels jardins a les seves germanes, que avui estan aquí presents. Les tenia al dia de la seva recerca, els va contagiar el virus dels jardins i fins al punt de que ara elles mateixes van a classes de jardineria i també venen a les nostres activitats. Vital i rigorosa, alegre i crítica. Marta tenia una calidesa entranyable. Et trobarem i et trobem molt a faltar, Marta. Bé, ara sí, anem per la cinquena conferència del nostre company i representant de Jardins i Jardiners a la ICEA, Jordi Cartanyà. Jordi Cartanyà Pinent, a qui tots vostès coneixen, és biòleg i doctor en geografia humana, ha estat professor d'Història de la Jardineria i director de l'Institut Rubió i Tudurí, Escola de Jardineria de Barcelona. Ha fet nombroses recerques sobre la institucionalització de l'agronomia en el nostre país, publicant nombrosos articles i l'obra Agronomia, Ingenieros, Agrónomos en l'Espanya del segle XIX. A més, ha redactat els capítols agronòmics de la ciència en la història dels Països Catalans en el 2009, publicada per aquesta casa, per l'IEC, de la història de les ciències de la història de la ciència a les Illes Balears en el 2011, encarregat per el govern balear, i Tècnica i Enginyeria en Espanya 2025-2013, publicada per la Reial Acadèmia d'Enginyeria. Actualment es dedica a la recerca de la història de la jardineria a Catalunya. Jordi avui ens parlarà de la jardineria del 800 i més concretament de Ramon Oliva, un personatge clau a Catalunya però també a Espanya i més enllà, no? I certament un gran desconegut pel públic en general, que esperem que avui amb aquesta conferència fer-li justícia també i posar en relleu la seva contribució a la jardineria del nostre país. Moltes gràcies per la seva atenció. Jordi, endavant. Bé, bona tarda a tothom. Avui parlarem de Ramon Oliva i de les seves obres. Un dels jardiners més importants de Catalunya i de l'Estat, potser exceptuant en el Nicolau Rubió i Tudurí, si seria el segon. Poc conegut i sobretot poc estudiat. La primera persona que va interessar-se pel personatge va ser l'Albert Margenedes, que me'n va parlar i em va encomanar el seu interès, un record per ell. La recerca no ha estat fàcil i ha estat molt entretinguda. Bàsicament, ha estat una recerca bibliogràfica en textos de l'època. Caldrà, a partir d'ara, explorar amb més detall els arxius locals on sabem que hi va desenvolupar projectes. Comencem. Per començar, la imatge d'ell, que és l'única que existeix, que en principi hem trobat fins ara. Bé. La primera dubte que ens trobem, perquè veieu una mica també com es va desenvolupant la recerca, és que, tot i que últimament apareix publicat el nom de la data del seu naixement, com sabem, de la seva mort sabem segur quan va morir, hi ha unes certes dubtes sobre si realment va néixer l'any 1842 o l'any 1841 o 40. Tot i que, per tant, s'ha d'averiguar aquesta data que corre d'on surt, i això no ho he pogut esbrinar encara, però ho sabrem. Era de Sant Andreu del Palomar, de família humil. Possiblement, això sí que ho dic possiblement, perquè no en tinc seguretat, podria ser que fossin empleats de les propietats del senyor
Puig que treballessin per ell en el camp, ja que Ferran Puig va ser un industrial fundador de la fàbrica precedent a el que és actual, bueno, el que va ser la Fabra i Coats. Per tant, era un industrial molt important a Catalunya, importantíssim, va ser senador, per tant, estava molt ben relacionat amb, tant amb la monarquia com amb els poders de l'Estat, i deuria veure en aquest xicot, doncs, que era un xicot espavilat i intel·ligent, i li va subvencionar els estudis a Bèlgica. Després en parlarem un moment, d'aquests estudis a Bèlgica. Esclar, sabem segur, això ho tenim documentat, que va anar a Bèlgica l'any 55. Llavors jo no sé si amb 12 anys era normal anar sol, no ho sé, o potser n'havia de tenir 15. En tot cas, hi han dubtes sobre... Per què hi han dubtes? Perquè, a més, en el full de defunció, que sí que el tenim, diu que va morir als 66 anys. Per tant, això no lligaria. Enteneu? Hi ha un error a algun lloc. Podria ser que el 66 fos incorrecte i que fos 64. Però és un tema que hem d'acabar de confirmar. El senyor Ferran Puig, era un, a part de les seves indústries, era un gran aficionat a la botànica i a l'agricultura, molt aficionat, tenia negocis agrícoles, va estar ficat al Canal d'Urgell, i va ser ell el que va pagar els 3 anys d'estada del senyor Ramon Oliva, quan era un jove, a Bèlgica. Com a l'element biogràfic, simplement saber que va tenir dos filles i un fill, que el fill va continuar el negoci, però aviat se'n perd el rastre. I com a curiositat, va morir d'una enteritis, això absurd, que no sé massa bé què vol dir, o d'un mal de panxa. Llavors, és molt important en la seva vida i en la seva actuació posterior el fet d'haver anat a Bèlgica, això és clau. Què hi va fer a Bèlgica? A Bèlgica va a l'Escola de Gant, que és una escola que es crea el 1845, és a dir, 10 anys després d'estar creada, i que la crea un senyor que es diu Louis van Hout, i que era un dels principals botànics d'Europa en aquell moment, i per tant ell és deixeble d'aquest personatge. L'escola no tenia excessius alumnes, en cap escola en general tenia excessius alumnes, és a dir, fixeu-vos que he trobat escrit, això està publicat, en aquella època, diu, l'Escola Estatal d'Horticultura va adquirir sobre van Hout una gran reputació i joves de totes les parts del món hi van venir a dibuixar els principis de la ciència i la pràctica de l'horticultura. Proporcionar un gran nombre de directors capaços als jardins botànics de caps hàbils a grans establiments hortícoles d'excel·lents jardiners a mans de les plantes que continuen les excel·lents tradicions del seu il·lustre mestre. Aquest senyor van Hout va publicar la flora dels hivernacles i dels jardins d'Europa i va ser un dels introductors de les noves tendències. I què va aprendre aquest senyor, el senyor Oliva, el Ramon Oliva, en aquesta escola? Ara passaré 4 o 5 diapositives per explicar una mica els principis generals de la jardineria que feia. No que feia el senyor Oliva, sinó que es feia a tota Europa. Tots els jardins d'Europa fets en aquesta època són molt similars, tenen unes línies similars. Aquest tipus de jardineria, ara ho anirem veient. Per tant, no és que la jardineria que va fer el senyor Oliva fos invent d'ell, sinó que ell el que feia, com s'ha fet sempre, és copiar les modes d'Europa. I ell aprèn intensament tot aquest sistema, l'aprèn en aquesta escola. Veiem, això és interessant perquè un cop vist aquestes 4 o 5 diapositives i comentant aquestes característiques d'aquest tipus de jardineria, després veurem que tot el que va fer tant a Catalunya com a Barcelona com a Espanya, tot és el mateix. Que, per cert, que em fa por que no em faci després pesat repetint una mica les mateixes característiques. Per tant, vaig preferir fer una definició de les característiques en general i després parlar-ne menys. Aquesta nova jardineria, que substitueix el que seria el paisatgisme anglès, que tothom coneix,
No sé per què aquest tipus de jardineria, aquest estil, és un estil molt poc conegut, o de fet li deien gardenesc o jardinesc, d'una manera, ofensiva, no? Perquè no deixava de ser una jardineria eclèctica, que tot s'hi valia. Però quina era la característica més important? Era que el jardí havia de tenir plantes exòtiques. És a dir, justament el contrari que es diu ara. Quan més exòtiques, millor. El contingut era més important que el propi disseny, és a dir, les plantes que hi havia. Fent broma, i això aquí sí que faig broma, d'allò que deia el veí i la veïna, no? Com vol vostè el jardí? Pues, en lloc de dir més gran que el meu veí, deien plantes més rares que les del meu veí. L'important era tenir plantes ben rares. Plantes ben rares que quan veiem alguns noms de plantes ens donarem compte que ara actualment no són tan rares, però en aquella època, segle XIX, estem parlant dels mitjans del segle XIX, eren realment molt rares. Aquesta seria, jo crec, la principal característica. Per cert, això que diu la tercera línia, que aquí sí que se'n parla molt, jardineria romàntica, és un jardí romàntic. Aquesta idea, que no sé qui s'ho va inventar, això, en realitat, si fóssim estrictes, hauríem de dir que és un jardí d'estil jardinesc o gardenesc en francès, però bueno, diguem-ne romàntica, que potser sona més bé a les orelles. Primera característica, revolució industrial, arquitectura del vidre i del ferro, i per tant un avanç brutal amb la construcció de vivers. A més, les plantes havien de ser exòtiques, per tant, o tenien vivers o no hi havia manera de poder-les cultivar. S'havien d'aclimatar, etc etc. El primer, que tot sembla que vingui de molt lluny, però el primer hivernacle fet amb estructura de ferro i vidre és el 1840. No vull estendre'm més. Poso dos exemples. Un exemple, el Palm House d'aquí, de Kew, que molts de vosaltres ja coneixereu, i aquest, que no el coneixeu ningú, que evidentment ja no existeix, era el que es va construir per primer cop al parc de la Ciutadella, que no té res a veure amb el que hi ha actualment, que és de començament del segle XX o de finals del XIX, però aquest era el primer que hi va haver-hi. Fixeu-vos que ja segueix i que segurament és possible, això no ho tinc, que hi tingués alguna cosa a veure també el propi Oliva, perquè estava molt al dia, el senyor Oliva. Una altra característica. Si el paisatgisme tenia les masses de vegetació juntes, això és al revés. Les masses d'arbres mai es toquen entre si, es tracta de que cada arbre és una unitat ornamental i val per si mateix. En canvi, fixeu-vos que el que seria els camins segueixen la tendència del paisatgisme. No hi ha una recta ni que els matin, tot són curves. Un altre, els massissos, el que en diríem els parterres, doncs estan clarament delimitats. Això és una característica que és nova. A la jardineria paisatgista no n'hi ha de parterres, la flor pràcticament no existeix. En aquest cas és al revés, molta presència de flor amb aquests parterres rodons, el·líptics, arrodonits, i les famoses coques. Que jo voldria, és això, una coca, Això en veurem moltes, al llarg d'avui, de coques d'aquestes, Barcelona n'estava ple. En realitat, això és la plaça Reial. Això actualment no veureu arbres aixecats. Doncs Barcelona n'estava ple. Era les modes del moment. A tots els jardins de l'Europa s'hi construïen grutes, llacs, cascades, muntanyes artificials, i una cosa que no he notat, que eren casetes, xalets, coses rústiques, que es feien amb fusta o es feien amb ciment aquest en forma de, que feia forma de fusta, però que es trobaven, podem anar a París, per exemple, i a París està tots els llacs, el Bois de Boulogne, el Parc Monceau, tots tenen grutes, cascades, etc.
Ah, mira, de fet el de dalt és el Bois de Vincennes. Aquestes dos d'aquí són la gruta que hi havia al parc de la Ciutadella, que encara existeix, però no s'hi pot entrar, com si diguéssim. Però algun dia haurem de fer una visita guiada i que allò veure al fons tot això. O, per exemple, als mateixos jardins de la Torre Amèlia hi ha una petita muntanyeta, una muntanya, per tenir una vista del jardí, o aquella de dalt del jardí del príncip, del príncipe de Aranjuez. Què més teníem? Quina altra característica hi havia? Amb tots els jardins, o molts dels jardins d'aquella època, jardins especialitzats, un jardí alpí, un jardí de rocalla, un jardí japonès, un jardí oriental, un tros del jardí que s'especialitzava en aquestes diferents. Segur que a Catalunya n'hi ha, d'aquests jardins, encara es conserven i n'hi ha, però un de molt característic és els jardins de la muntanya de Montserrat, que estan, encara existeixen, al parc de la Ciutadella, però no els veiem perquè ara és la gàbia dels, no sé, de les cabres monteses, o és un drama. Esperem que quan se'n vagi el sol d'on està, això es recuperi i hi hagi una flora de Montserrat, i era el que pretenia ser. Dius, per què això? Perquè els hi venia de gust? No, perquè ara el que es feia a tota Europa. I aquí una mica acabaríem aquestes quatre idees de jardineria, de la jardineria eclèctica, i passaríem a parlar de l'empresa que tenia aquest senyor. Aquest senyor va muntar una empresa, segurament l'empresa més important que hi havia a Catalunya i a Espanya, sobre producció i venda de plantes ornamentals. Tenim la sort, a veure, m'ha costat molt, però he aconseguit trobar un plano de l'empresa. Això sí que m'ha costat. Tot i que és l'any 32, ell ja era mort feia anys, però encara doncs, es mantenia l'empresa. L'empresa estava, ja ho posa a dalt, estava ubicada a la Verneda i a el que se'n diu la Casa Llarga. Actualment només queda de record un carrer que diu carrer de Ramon Oliva i un altre que diu carrer de la Casa Llarga. Són dos carrers que estan junts i que es troben a la... Si ens fixem en les imatges, veiem que tenia uns hivernacles supermoderns. En aquella època això era moderníssim, perquè hem vist hivernacles d'aquella època que eren fets de canyes o de fusta, etc. I aquest ja era de ferro i vidre. I aquí veiem diferents vistes de lo que seria la finca. Tenim la sort de disposar d'una descripció detallada del seu negoci, que va fer una visita a l'Associació d'Excursions Catalana. Van fer una excursió, és a dir, explica, doncs vam agafar el tramvia fins a tal lloc, allà ens va venir a buscar el senyor Oliva, i doncs fan una visita per l'empresa i ho expliquen. I això és d'una gran importància perquè, esclar, no teníem informació. Tenia 5 hivernacles, 5. Un d'ells només hi cultivava camèlies. Per tant, tenia un departament de germinació. Etcètera. Diu que els departaments d'aclimatació els tenia amb diferents temperatures per anar aclimatant les plantes al llarg del temps. Hi havia un departament que el dedicava a posar les plantes a l'hivern, és a dir, plantes que estaven a l'exterior però que a l'hivern feia fred i els posava allà. Jo vull indicar que aquestes plantes actualment no les posem a cap hivernacle, estan al fora, al carrer, i no els hi passa res. Per exemple, les ciques, la cica revoluta, les tenien amb hivernacles o les treien i les posaven. A l'exterior, què tenien? No sé, llegeixo espècies. Hi havia pòpulus carolinianes i carolines, grevillea robusta. Deia l'únic que existia a Espanya en aquell moment i aclimatat per Oliva. Això ja... Aràlies, papiríferes, eritrines, cristagali, bigàndies, solanum, argenteum, pequiniana, aculeata, araucària, excelsa, tuies, taxus, magnòlies, cedres, abets, etc. Nímfees, nelumbium. O sigui que, en realitat,
tenia moltes coses, tenia moltíssimes espècies a la venda. Fixeu-vos que aquestes propagandes, que estan, aquestes imatges, estan en francès. Per tant, era propaganda encarada cap a França. Algunes dates biogràfiques. Sabem que l'empresa hi tenien, com feia el cuiner aquest, no? Alumnes que hi aprenien, el Ferran Adrià, que estaven pensionats per alguns ajuntaments de l'Estat, o sigui que ja tenia un cert renom. Era un jardiner molt important, molt reconegut, molt savi, tothom deia, però era car. Hi ha un escrit, quan els senyors de Cádiz diuen: "Nos hemos enterado que el Ayuntamiento de Cádiz ha encargado un trabajo al señor Oliva", diu, i llavors ells contesten: "Tendrán jardines muy arregladitos, pero también muy caritos". Vull dir, era carot. Tocava tots els aspectes de la professió. Fixeu-vos, plànols i projectes de parcs i jardins, grutes, quioscos, hivernacles, pavellons, llavor, tot, tot, absolutament tot, incluïdes doncs, les corones de mort. Era un excel·lentíssim, i hi ha molta part de la seva feina, que era per fer jardineria efímera, és a dir, jardineria de la que es muntava, actes protocolaris de l'Ajuntament, tot el que feia l'Ajuntament de Barcelona, tot ho feia ell, ho pensava ell. No en parlarem avui d'això, no parlarem ni dels rams de flors ni d'aquestes coses per no allargar la... Però era un, especialment, ho dic pel que s'escriu als diaris, que tenia un gust realment, una cosa exquisida. I enviava rams a Madrid, a la reina, i quan es va morir el rei Alfons, no sé quin Alfons, 12, devia ser, també li envia corones, sempre és molt apreciat des d'aquest punt de vista. L'any 71 se'l nomena director de Parcs i Jardins de Barcelona. I aquí entrem en un aspecte importantíssim de la seva tasca. Per què li donen aquest títol? Li donen aquest títol perquè dos anys abans, l'any 69, va fer la restauració de la plaça de Medinaceli. Ja ho veurem. L'any 74 se'l va fer funcionari i li van encarregar "todos los trabajos que concernientes al citado ramo de jardinería ejecute usted le serán satisfechos mediante la presentación de la correspondiente cuenta visada por el jefe de vialidad y conducciones". Era un xollo, però un xollo vas a de bé, perquè no anaven a concurs mai, és a dir, un cop nomenat ell, qualsevol obra que volgués fer l'Ajuntament la feia ell. Ell passava el pressupost, o el mateix l'Ajuntament li deia "tants calés", i ell deia "pues, per tants calés puc fer això". És a dir, tots se li encarregaven bé ell. És a dir, que podem assegurar que entre el 1871 i el 1906 tota l'obra pública que es fa a Barcelona la fa ell, la seva empresa, com si diguéssim. Llavors viatja a França per conèixer d'allò. Al març se'l nomena jardiner de la Reial Casa, és a dir, fixeu-vos que ben jove, tornen a l'estranger, està molt al dia, l'home aquest està molt al dia. El 78 se'l nomena director dels Jardins de Valladolid, el 85 se'l nomena director dels Jardins de Saragossa, que jo penso anar acumulant títols, perquè evidentment ell, a més, en aquella època no es viatjava amb l'AVE. Se li posa el seu nom a una varietat de cirerer, que a més ho he trobat a l'estranger, i aquí, tot així, tinc constància que l'any 1972 encara existia aquesta varietat. Prunosavium Ramon Oliva, allò que era tan excel·lent. Té gràcia, això ho comento com a curiositat, que l'any 1890, un cop feta l'Exposició Internacional de Barcelona, es troba immers en un procés de corrupció, com ara, vull dir, això sí que no ha canviat. Junt amb un regidor, respecte a dues calderes amb màquina de vapor que van sobrar de l'Exposició Universal. I el diari diu, es van subhastar, on estan? Perquè hi ha aquesta història. Diu, resposta d'Oliva. Diu que en va comprar una legalment.
Això deu ser, ho explica, deu ser així. Diu, i el regidor diu, no, no em va comprar una, em va comprar dos. Diu, com? Diu, i una me la va regalar a mi. O sigui, tot queda una mica fosc, eh? Però la cosa continua, sobretot més que l'oliva es fiquen amb el regidor aquest, que diu, referint-se a unes gerres que hi havia al jardí del general, un jardí antic, sí, sí, diu, en el jardín de la casa torre del senyor Farnese en Collblanc, hay dos carrones de mármol muy, muy mucho parecidos a los carrones que adornaban en otro tiempo el jardín del general. O sigui que, bueno, era allò, el mango, a veure qui s'enduia-lo tot, i si arribava a sortir als diaris aquestes històries. Bueno, se l'anomena director de Cadis, que aquí tenim hasta el contracte, en aquest cas disposem del contracte amb què el nomenen director de Parcs i Jardins de Cadis. Una altra curiositat, era un tio prou important a Espanya com perquè el diari de Córdoba informés de que li havien fotut la cartera al baixar del tren. Vull dir... I llavors, també ell indica que va ser, fixeu-vos en aquest lletrero blau, que diu que va ser director dels Jardins de Madrid, però no sabem què hi va fer. Això no ho sabem tot. Però alguna cosa hauria fer si el van nomenar director dels Jardins de Madrid. No crec que s'ho inventés ell, això. Perquè de l'Ajuntament no vol dir la real casa. El patrimoni real era una altra història. I li van concedir l'ordre. És a dir, que era una persona realment important, sempre viatjant, amunt i avall, de forma que sortia al diari. O ja ha salido el senyor Oliva hacia Pontevedra o hacia donde sea. Mireu, aquí no em vull entretenir, és... No va participar, una cosa molt típica dels jardiners de l'època era participar a les exposicions i concursos que es feien. Ell no va participar en excessius concursos, només quan era quan començava, bàsicament. Si es fixeu, pràcticament, des del 72 fins al 1906 que ell mora, no es presenta cap. Té curiositat que l'any 69, vull dir que just ell era un jovenet que ha acabat de fer, diu, el seu estant diu, revela que en su autor no solo conocimientos nada comunes en el cultivo, sinó un gusto artístico encomiable. És a dir, era un personatge realment molt interessant i molt, molt saberut, és a dir, sabia el que es feia. I diuen que tenia molta capacitat industrial, és a dir, va fer un negoci a la moderna, com si diguéssim. Bueno, doncs comencem amb els jardins. He dividit en tres blocs. Un, els jardins fets com a director de parcs de Barcelona, els jardins privats fets a Barcelona i a Catalunya i els jardins fets fora de Catalunya. Primer començarem, vull dir que no segueix estrictament un ordre cronològic, sinó que segueixo aquests tres ordres. A veure, com aquest senyor va ser la primera obra que va fer pública, la va fer abans de ser director de Parcs i Jardins, i el que volien fer era transformar la plaça que hi era, la plaça és del 1850, transformar-la en un square inglès, que és el que estava de moda. I això és el que fa. Tinc aquest plano, que és una còpia, no sé d'on ha sortit, bueno, ja ho trobaré, i sí, realment és el plano d'aquest jardí. Actualment, tot i que l'esperit una mica respira el mateix, no és ni molt menys d'aquesta manera. Passem al parc de la Ciutadella. A veure, a la diapositiva següent tinc la llista, perquè he volgut posar-la, però potser, no sé si la deixaré un minut, que explica tota la gènesis de les plantacions, que això és molt poc conegut, és a dir, quan va començar la primera plantació al parc de la Ciutadella fins que es va inaugurar el parc, com si diguéssim. Que no vol dir que estigués acabat, però fins que es considerava que ja estava ocupat. Primer, suposo que les persones d'aquí ho sabrem, no ens pensem que el parc de la Ciutadella es va fer per l'Exposició Universal del 1888, sinó que es va fer molt abans. El parc de la Ciutadella, el que seria la part... Aviam, la imatge és del 1888, d'acord? Si us fixeu,
Espera, que així. A veure, el que seria aquest tros de parc, és anterior al 1888, és de la dècada dels 70. El que és del 88 és totes aquestes estructures, i totes aquestes estructures, tot això, que eren els pavellons en què s'hi feia l'exposició. I es va mantenir el que ja hi havia, el jardí que ja hi havia en aquella època. Per això he posat aquesta diapositiva i no el plànol del parc del projecte, perquè després quan es va construir tampoc es va construir exactament igual. Bueno, això també no hi era, tot això és de l'època del 88. Cal saber, és que està molt atapeït, que les plantacions s'inicien al gener del 73. Torno enrere. I què es fa? El passeig de Sant Joan, aquest tros, no fins a dalt, encara no està construït a l'Arc del Triomf, sinó fins al que seria el carrer Comerç. I simplement us vull dir que això d'aquí seria els jardins de la Porta Nova. Perquè sempre surt els jardins de la Porta Nova, els jardins de la Porta Nova, i al final això seria el carrer Comerç, i la plantació arribava aquí, fins aquí. Doncs van plantar tots aquests arbres, aquests, exterior i exterior. Passeig de la Indústria, passeig de Pujades. D'acord? La cosa va, llavors, a l'octubre comencen les plantacions interiors i es posa el sòcol de la reixa. Està previst traslladar els arbres a la Universitat Antiga, al carrer del Carme, que ja no saben què fer-ne. Comencen les obres del llac, etcètera. Si us fixeu, el jardí, tot el que serien les plantes del jardí del general, totes també s'aboquen a la Ciutadella. L'opinió pública que és favorable a la construcció d'un aquari, i es va construir, ja ho sabeu, no? Que hi ha un aquari, que també haurem de demanar que deixin la clau per veure què hi ha dintre. Un aquari. A subhasta les reixes, i fixeu-vos que se'n parla primer, però es planten els albers al passeig, el que seria el passeig dels albers, i eucaliptus al voltant del llac, etc. Pam, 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 pam. Diu, al centre del parc s'hi fa una rotllana de plàtans i al centre un parasol de la Xina, una firmiana simplex. L'hivernacle ja funciona, entenem l'hivernacle aquest que hem vist abans, que era antic. Diu, entre d'altres, diu que dintre de l'hivernacle hi ha una mussa, hi havia un nom que no ho vaig buscar i no ho vaig saber, perquè diu la primera del país, no acabo d'entendre, tot i que les palmeres de Canàries són del segle XIX, vull dir, no són anteriors. Però, bueno, en tot cas, per això hi ha els interrogants. S'instal·la un quiosc per servir begudes, només servien una beguda casrosa que es deia el néctar espanyol. Això era, es veu, hem de trobar, a veure si trobem propaganda del néctar espanyol. El desembre del 75, és a dir, han passat 74, 75, dos anys, s'omple el llac, és a dir que durant dos anys no s'omple el llac, i comencen les plantacions del passeig de circunvalació, que tot això doncs apareixerà després amb la construcció de l'exposició. Es construeix el mirador del parc, que estaria aquí, exactament aquí, que després hi van fer el castell dels Tres Dragons, que ara això, el mirador, era que hi havia una muntanyeta. Llavors s'informa de la construcció del buracle, etc. La cascada està tota sense estàtues, mica en mica van fent. I el 77 podem dir que la plantació es dona per acabada. És a dir, que del 73 al 77, aquests 5 anys es fan servir per construir el parc de la Ciutadella. Insisteixo, hem d'anar dient a la gent que això no és per l'exposició universal. He vist treballs acadèmics, potser, que diu que això, que el parc de la Ciutadella se construyó per a l'exposició universal de l'88. Això no és cert. Res, molt difícil trobar imatges d'aquella època. Totes són, el màxim que es poden trobar són del 88, simplement per tenir una idea. Aquest gravat és el gravat més antic que he trobat. Aquí seria el passeig dels albers.
I al final, clar, ja es veu que això no és d'abans de l'exposició. Aquí hi ha l'aquari, això és a dalt, que també és, ja el 81 ja estava fet, l'aquari. No sé, si aneu al Parc de les Ciutadelles, ara deixen pujar a dalt i hi ha la porta de l'aquari i posa l'aquari. I ja està. Què més va fer aquest senyor? Ho ha fet tot el que hi havia. Doncs el passeig de Colón. El passeig de Colón no hi havia res, això encara es mantenen les palmeres, encara hi ha palmeres, no? Doncs tenim la sort de disposar d'aquesta imatge que fa molt poc que hi era. Inicialment el passeig de Colón tenia plàtans, ja sabeu que el plàtan és l'arbre obsessiu de Barcelona, llavors arrenquen els plàtans i ho substitueixen per tarongers i palmeres. Si ens fixem en aquesta imatge, ja es veuen els tarongers aquí, uns filets, uns pobrets. Els tarongers no van prosperar. No van prosperar i van voler ser substituïts per Ligustrum japonicum variegata, però al final, entre naps i cocs, només se'n van plantar 6 exemplars. Les palmeres provenien d'ells i bueno, hi ha històries de que si no arriben, que si només n'arriben 20, que si no són petites, que si són llargues, que si són cares, que si són barates. I el 1892 s'hi van plantar jardinets entre les palmeres, com podeu veure en aquesta imatge, en què ja és més tard, ja tenim aquí l'estàtua de Colón, i veieu que al costat de les palmeres hi ha tota una sèrie de jardinets que van costar 972 pessetes entre les palmeres. Hi havia crítiques, quan es anaven fent això, constantment hi havia crítiques, ja sabeu que mai estem contents. Per exemple, diu, una persona inteligente en jardinería nos pregunta ¿qué ventajas pueden resultar para el Parque de Barcelona del viaje a Inglaterra del señor Fonseré? El señor Fonseré era l'arquitecte que va dissenyar el parc, però en realitat qui pencava era l'Oliva. En contestació, tal. Diu, a nosotros nos parece que o no debía hacerse este viaje o que de realizarse hubiera sido mejor visitar los jardines de otros países de clima semejante al nuestro, perquè es queixen de que portin plantes foranes, no els agrada això, plantes espanyoles, o que de realizarse hubiese sido mejor visitar los jardines de otros países de clima semejante al nuestro y sobre todo que la persona indicada para viajar era el jardinero señor Oliva. O sigui que realment li donaven categoria al personatge. I no el maestro de obra, senyor Fonseré, que li deurien tenir bastant jurada. Francesc Piferrer, en un llibre que escriu sobre Catalunya, i referint-se al parc de la Ciutadella, i referint-se a Fonseré, diu «Justo es consignar que en la dirección del ramo de jardinería que ha corrido a cargo del jardinero municipal, don Ramón Oliva, ha acreditado este un buen gusto e inteligencia dignos de aplauso». Sí, que realment era un personatge que se l'estimaven, bueno, se l'estimaven no, consideraven que ho feia bé. Quan critiquen els jardins o les plantes, critiquen molt l'Ajuntament, però sempre deixen a part doncs que parli el senyor Oliva. El senyor Oliva estava... Només el critiquen perquè sempre està fora de viatge i no pot atendre les feines que li paguen. Evidentment, aquest projecte no agrada perquè diu que aquell passeu serà tan agradable com los arenales de África. Vull dir, perquè ell volia nombres per l'estiu, les senyores anar passejant. I per tant, doncs, funciona. Una altra obra que es va fer, que en aquesta època es fa a Barcelona i per tant li toca entomar-la al senyor Oliva, és el cementiri. El cementiri de Barcelona. Perdó, cementiri de Montjuïc. Perquè el cementiri de Barcelona era el del Poble Nou. S'inaugura el març del 83 i s'hi van plantar xiprers i desmais. Tot i que fins a l'any 85 no es fan les grans plantacions.
hi havia un senyor que era regidor de l'Ajuntament, que es deia Celestí Barallat, que va escriure, sí, que ho escriu, tot va lligat, tot va lligat. És a dir, ho escriu en aquesta època i és justament el regidor encarregat dels cementiris. I escriu aquest llibre de botànica funerària que segurament va fer servir i va aplicar el senyor Oliva a l'hora de fer aquestes plantacions. Fixem-nos en aquest personatge amb un barret de copa, que doncs... A veure, no cal dir que la dificultat està en trobar imatges d'aquesta època, és bastant complicat, perquè a partir del començament del segle XX ja hi ha moltes postals, no? I llavors és molt més fàcil. Però, noi, unes altres... és lògic, no?, que fes també aquestes places. Les he posat les tres juntes, encara que es van fer en èpoques diferents. La plaça Universitat. Sembla que s'havia de fer un llac al mig i posar una illa, però no es va arribar a fer. Això és el que es va fer en aquella època. Després, això canvia, perquè en postals de començament de segle ja es veu diferent. I a l'any 6 hi col·loquen el monument del doctor Robert, el que ara està a la plaça Tatuant, estava a la plaça Universitat. I per tant, tot l'aspecte és diferent. Per tant, a vegades és complicat fins a quin punt aquest va ser, en el primer cas segur que va ser l'enjardinament que va fer l'Oliva, però en els dos de la plaça Urquinaona, la imatge més antiga que tenim és de l'any 5, i de la plaça Tatuant també de l'any 5. I en canvi, a la plaça Tatuant hi havia hagut un jardí, segurament fet per ell, anterior, del que no tenim cap imatge. Ja sortiran. Jo aquí, quan dic no en tenim, no en trobem, no sabem, algú dirà, bueno, doncs perquè no vas a l'Ajuntament, no? I a l'arxiu de l'Ajuntament. A l'arxiu de l'Ajuntament, tinc que dir que no he trobat res, no, perdoneu, un, ja veurem quin, però no he trobat cap projecte, que això no vol dir que no hi siguin, però vull dir, com a Ramon Oliva, no hi són. Només el de la plaça Reial. Fixem-se que hem dit que a la plaça Tetuant de l'any 84 n'hi va haver-hi un de jardí que van arrasar l'any 99. Diu, aquí s'entiende por jardinería pública talar sin piedad los árboles, escamondearlos cruelmente, sujetarlos a torturas, como las que sufren los árboles de las Ramblas y del Paseo de Gracia, arrancarlos de cuajo con cualquier pretexto y tener los paseos y jardines en permanente trasiego, aunque sea nocivo para la vegetación y resulte en daño de la higiene y en perjuicio del erario municipal. Home, suposo que a l'Oliva li interessava arrencar i plantar, perquè així cobrava. Més coses que va fer aquest senyor a Barcelona, el monument a Carles Aribau i el monument a Anselm Clavé. Obres menors, si voleu, però que tenen la seva gràcia. Sobretot la d'Anselm Clavé, perquè tenim la gran sort de tenir una imatge abans de fer el jardí, és a dir, la Vila de Terra, i una que deu haver una diferència de pocs dies, o un dia i l'altre, i l'altre el jardí fet. El monument a Carles Aribau, que s'inaugura l'any 84, amb una coca de 6 metres de diàmetre, no estava on està actualment. Estava, i aquí crec que hi ha un error, no sé si algú del públic sap, diu, estava a l'encreuament del passeig de les Magnòlies i dels Oms. Clar, jo el passeig de les Magnòlies, al parc de la Ciutadella, el dels Oms sí, ja no existeix, però sé on era el dels Oms. Però el de les Magnòlies, no ho sé, vull dir, però en tot cas no estava al lloc que està actualment, encara que ho pugui semblar. Com tampoc l'estàtua. L'estàtua actualment és de bronzo. L'any 34 la van canviar. És a dir, que ens sembla que sempre hi ha un canvi de... Aquest projecte sí que el vaig trobar a l'Ajuntament, a l'arxiu de l'Ajuntament, la plaça Real. És el que feia ell. Però fixeu-vos que és allò que dèiem, que ell presenta un... No és que cobri per fer això, ell passa la factura, és a dir, posa les plantes, la mà d'obra, tot, de la seva empresa. Abans a la plaça Real hi havia acàcies i
Diu, projecte de arreglo de la plaça real com plantes tropicales. Una mica això que dèiem, eh? Tota aquesta obsessió amb la planta de fora. Val? Ell hi vol plantar... I vol plantar 8 palmeres, que després es transformen en 24. Bueno, el mateix que passa ara amb les empreses de construcció, no? Que fan un pressupost baixet i després tot va pujant. Eh? Després vol plantar-hi 12 dracaenes i plantes diverses, total, 5.290, que puja després bastant més. Eh? Menys informació tenim, tot i que... Bueno, després de la plantació, això que dèiem. Eh? Primer la plantació, després de la plantació, es poden veure, es segueix bastant amb el projecte aquest, veieu que hi ha el del mig, hi ha quatre parterres, i hi ha les palmeres, 8, veieu que ell em proposa 8, però això, tot això canvia una mica, però els parterres els manté, veieu? Hi ha quatre, se'n veuen dos, i el del mig, i planta més palmeres. I el que no van plantar van ser les dracaenes. Eh? I aquí allò que dèiem de la coca, eh? Mireu quina coca. No, no és maco, eh? A mi m'agrada. Eh? La plaça real una mica més, el 1896. Jo vull, això sí que és interessant dir, no és la història de la plaça real o la història del passeig de Colón. És en l'època d'aquest personatge, perquè després tot això ha anat variant molt. I seria una altra tasca a fer. Eh? La plaça Catalunya, quan arriba l'exposició internacional universal, doncs no s'havia arreglat mai la plaça Catalunya, no s'havia urbanitzat mai. Era com es veu a dalt. Eh? I fan una, com que hi havia per expropiar terrenys, etc., no estava encara clar, fan com un arreglo així una mica d'estar per casa, eh? Per poder passar l'exposició. I fan això d'aquí baix. La gran sort de tenir informació per poder datar les imatges. Eh? Per exemple, això era el que en deien un panorama Waterloo, que va estar obert aviam, del 1888 al 1890. Per tant, sabem exactament que aquesta foto és feta entre aquests anys. I aquesta és anterior, perquè aquí no hi és. Veieu? Aquesta casa és aquesta. Sembla. Aquesta, això és la casa Gibert. Ah, no. A veure, i és aquesta, no? La casa Gibert, i això ho han fotut a terra. Això, no sabia el que era, això era el círculo ecuestre, i això no sé què és. La pajarera, sí? I doncs, veus postal, o sigui, quan veieu una postal antiga de la plaça de Catalunya, que hi ha això, és anterior al 1902, perquè el 1902 va desaparèixer. Aquest sortidor. Això, aquesta casa encara existeix i és el començament del passeig de Gràcia. D'acord? I això estaria més aviat tocant a les Rambles. Fan una plaça en forma de creu que uneix el passeig de Gràcia amb les Rambles. No té més secret. Però déu-n'hi-do, la feina que anaven fent. Es van fer més coses a Barcelona, sí, tampoc donava per explicar més detall, però ho podeu anar llegint. Després hi havia tot el tema dels arbrats, també els portava ell. Els precedents dels jardinets de Gràcia, també els va comentar ell. O no hem trobat imatges d'aquests arreglos. Al carrer Palai van substituir els plàtans per acàcia esbola, que no sabia que la robínia a seu d'acàcia li deien acàcia esbola, etc. La creació d'un viver d'arbres a Barcelona, prop del cementiri, i l'enjardinament de l'antiga plaça de la catedral. O sigui que, déu-n'hi-do. A partir del 92, però la ciutat no hi fa masses coses, suposo que tampoc. En aquella època aviat quedaves bastant decrèpit i potser es dedicava més a l'estranger o a altres històries. I què va fer a Catalunya? Coses, aquest no es conegui, ho coneixia fins que va ser per casualitat. Aquest es conserva actualment. Fixeu-vos que les fotos són actuals. És el Parc Humà i Ferran, que abans es deia Parc Samà, de Vilanova i la Geltrú. Un parc relativament petit, però fixeu-vos, fixeu-vos, cascada, bruta, aquest tipus, és una
És molt característica, eh? A partir d'ara veurem moltes imatges semblants a aquesta. No sé on és. Ui, hauríem de... No, si estigui entrat. Aquí tindríem l'exposició regional de Vilanova i la Geltrú, que va fer, de fet això era efímer, no? Perquè això es va fer i es va desmuntar. Cal tenir en compte dues coses, que a vegades porta, i a mi em va portar un bastant mals de caps. El Museu Biblioteca Víctor Balaguer, que actualment existeix, està, es va construir l'any 84, d'acord? És a dir, que quan van fer l'exposició no estava fet. I els jardins els va dissenyar el senyor Piera, no el Ramon Oliva. O sigui, aquest sí que els va fer el Ramon Oliva, però els jardins de la Museu Biblioteca Víctor Balaguer els va fer el senyor Piera. És allò que dèiem, també va fer els interiors, és a dir, aquí es parla una mica. A més de fer de modo que fes la il·lusió completa, enmig de dues galeries i en harmonia simètrica, dues instal·lacions s'hi veuen, de plantes rares i velles, sobretot rares, aquesta idea de la raresa, amb les que el senyor Oliva ha volgut lluir la festa. Begònies, còleos, imagina't, begònies, Begònies, còleos, brillants gardènies, fúcsies i hortènsies formen entre moltes d'altres l'ossètic de les palmeres que estenen els seus ventalls amb una elegància extrema. Que això ja no existeix tampoc. Hotel Tibidabo, a Barcelona. Hi ha un moment que a Barcelona diuen: home, aquí no, hem de ser com a París, i hem de tenir les coses que té París. I on ara hi ha el col·legi Jesús i Maria, al costat de la Torre Castanyer, passeig de Sant Gervasi, no sé si ho sabeu, allà van construir l'hotel Tibidabo. Aquest hotel, que veig aquí no, que era també típic, fixeu-vos, pequeño lago, una corriente de agua con puentes rústicos, grutes, cascades, sempre les grutes cascades, i un hermoso mirador, tots fent el mateix. No es veuen els jardins en aquestes imatges, però els diaris de l'època deien era l'hotel que tenia un lujo verdaderamente asiático. No sé ben bé què volien dir, però que era, bueno, era lo más de lo más. I era caríssim, eren solo para ricos y extranjeros pudientes. El que en diem un hotel de 5 estrelles. Diu, dic això perquè fa dies que en un deliciós local amb nom d'Hotel Tibidabo nos conviden a estar gras i a fer-nos buidar les butxaques. Vull dir que es calava com un rei amb un lujo verdaderament asiàtic. En tot cas, no va durar gaires anys, al cap de 10 o 15 anys ja va plegar això. Però representava que anar aquí era una cosa extraordinària. Segurament, si féssim una recerca dels jardins del Jesús i Maria, pot ser que trobéssim restes d'aquests jardins encara. Més jardins privats. No els he volgut posar en diapositiva per no allargar la història. És curiós, els jardins del Palau Moja, que he confirmat aquest dematí, que hi té tot l'interrogant, però encara no deixa tot l'interrogant. Ah, no, perquè no sé exactament l'any, Vale? A l'enjardinament del claustre nou de Montserrat, no sé si us sona això del claustre nou de Montserrat, que van construir quan el mil·lenari de la Basílica, a l'enjardinament del casino de Granollers, té la seva gràcia. Oi, em falta un aquí, m'he deixat un. L'enjardinament del balneari de la Vall de Ribes, dotat d'un lago, també hi ha lago, els jardins de la Ciutadella, pendent de confirmar, jardins de la línia fèrrea d'Osca, plantant 1.000 eucaliptus al voltant de l'estació de tren, perquè diu que hi havia calentures, no acabo d'entendre, veu que no. Deuria haver-hi algun... no sé. Aigua estancada, etc. Sí. L'enjardinament del cercle a Garen, l'enjardinament del Cafè de la Laura i el Palau Robert, que és molt important, però que aquest es conserva i no l'he volgut extendre perquè el coneixem tots. I em faltaria un, que és el
de Caldes de Montbui al Balneari Rius, que actualment el parc del Balneari Rius és públic de l'Ajuntament, però avui dia el va construir ell. I bueno, aquest senyor, a part d'estar aquí a Catalunya i estar a Barcelona, doncs fa l'esbo com que és el Palau Robert. Sí, sí, els jardins del Palau Robert. Aquest seria dels que se sabia que ho havia fet ell. Sempre la gent que escriu diu el senyor Oliva va fer el Campo Grande, el doctor Robert i les plantacions del parc de la Ciutadella. I ja no diuen res més. O sigui que jo no recordo que hagin dit que hagi algun altre, no? I potser el de Calls. El Campo del Mor. A veure, aquest no té més secret. De fet, és el que estudiava el senyor Margenedes. Campo Grande. Es va començar per iniciativa de l'alcalde Manuel Iscar. En realitat, ell viatjava molt, però hi va deixar aquí un nebot d'ell, que és aquest Francesc Sabadell, un altre jardiner català, que tot i així treballava, que es va arrelar a Valladolid. I després tenim una sèrie de Sabadells, Olives i tot aquest treballant a Bilbao, i és una extensió de jardiners catalans per tota la geografia de l'Estat. La imatge més propera és aquella, que el parc es veu a la dreta i que està pelat, està acabat de plantar, etc. No té més. Tenia les espècies, diu actualment té, hi ha 62 espècies, no les llegeixo perquè serien tots aquests arbres que es consideren, que en aquella època es consideraven exòtics, el Cerfis siliquastrum, l'Ailanthus, la Catalpa, el Taxodium, el Trachycarpus, el castanyer d'Índies, etc. Veus, fixem-s'hi, la gruta, igual que totes, el llac, fixem-se que es conserva bastant bé el parc aquest, jo no l'he vist, però si ens fixem abans el llac de la, no sé ara si encara ho té el llac de la Ciutadella, aquest tipus de pedres així. Un jardí suís, com era, penseu que a Barcelona, a la part de la Ciutadella, també es va construir, no es deia xalet suís, sinó es deia la vaqueria suïssa, que venia en llet, en plena exposició universal. Aquí posen un xalet de campo, la cascada, etc. Després, com que és jardiner de la Reial Casa, li encarreguen fer, aquest és interessant, que és una mica diferent dels altres, treballar en els jardins, jo estic, m'aparto d'aquí, no sé si em sentiu, amb els jardins de la granja de Sant Ildefonso Segovia. No tant en el que seria el jardí barroc, sinó més aviat a la part boscosa. Si us podeu fixar en els números, després això ho veurem, com era. I el que queda actualment de cada una cosa d'elles. L'último pino, veieu, és el nou que està, era realment l'último pino que hi havia a la finca. La garita del pino, ja veurem com era, l'último pino, el gurugú, aquesta paraula, el gurugú, era, no sé, d'una batalla de l'Àfrica, una muntanya que s'havia de... El mar, com que ells no entenen de mar, doncs aquest llac d'aquí li deien el mar, la sombrilla o paraguas, el puente de los suspiros, el mirador del mar Braus, puente d'Alfonso XIII, de tatito. Va, anem a veure'ls. La cascada, li diuen la cascada de los catalanes, perquè, bueno, sabem que ho va fer ell, i la gruta actual, això es conserva, Fixeu-vos, llavors van fer molta... Veieu les baranes fetes de fusta? Van fer moltes qüestions de fusta. Inclús hi ha una informació que diu que ve amb un fuster per treballar el tema. Veus la sombrilla? Vull dir, aquest element que és com era l'any 23 i actualment només queda el tocó. El banc sí que queda. Home, és una llàstima perquè no deixa de ser el gust d'una època. Jo no dic que ens agradi o no ens agradi, però
ja que ho tens, cony, perquè pots molt bé. El pont dels Sospiros, aquest pont es conserva, o si més no està reproduït, que és aquest, afortunadament, i el paraguas, o el mirador del mar, que és aquest, arbre amb aquestes escales, etc., aquest és l'arbre actualment, ja no queda res. Però no sé, això blanc, deu ser perquè no es mori, entén-me, horrorós. Una llàstima. Però he trobat suficient informació com per poder... I aquest era brutal, una cosa, construir això, era un mirador, no? No hi havia res com ser la família real, no? Que tenien els diners, no? Desaparegut, aquí ja no hi ha ni restes. I l'últim pino, que era també un mirador com aquell que hem vist, veieu? Doncs només queda el tocó. És una llàstima, també. Però bueno, és el que hi ha. Després tenim coses més elaborades, com que no podem assegurar l'autoria, però possiblement podrien ser obra de la seva empresa, com si diguéssim. El pavelló del Fons 13, construït l'any 1, penses, bueno, ell era viu. La garita del Pino, que té gràcia això, la garita del Pino, que la Guàrdia Civil, que aquests actualment no existeix ni un ni l'altre. I ja està. Després també, com que... Ja potser no hi apunto, no vaig apuntar res. No. Saragossa no té cap secret, li encarreguen una plaça i la construeix, és això. Actualment com és, no queda res. Només queda el monument del mig. Aquesta tendència que tenim la desgràcia que els jardins que aguanta més la pedra que el que seria el verd. El verd desapareix ràpid, el monument és el mateix. Aquí tenim la sort de disposar, encara no és original, però és de fet un lloc reproduït, el plano d'ell, és d'ell aquest plano. Sí, podria informar un error. Quan el resum que en la convocatòria hi ha un resum que diu moltes coses que ell va fer. I dir que Pontevedra va fer una cosa que no, que és mentida, em vaig equivocar. En realitat el que va fer Pontevedra va ser el Palacio de l'Obrizán, a Pontevedra, que era un senyor que havia sigut ministre, un tio liberal, en diverses legislatures, i que es va fer construir, i bueno, puta, no està mal, Déu-n'hi-do. No s'estava de res, preciós, actualment es visita i es poseu un jardí botànic. Aquí hi ha algunes imatges, tot això se sap que és fet d'aquesta època i que ho va fer, fixeu-vos amb el que ja és molt modern això, vull dir, realment anava fort l'Oliva. I el mateix, la gruta, aquí unes grutes amb uns miralls, etc. Això, si s'arriba a publicar, tot quedarà molt més ben explicat. I passem als jardins del Campo del Moro. Jo no sé si m'he deixat. M'he saltat alguna diapositiva. No. Bueno, no l'he deixat, però és igual. Perquè ja és prou llarg. Els jardins del Campo del Moro, allò va ser una plantació grande. Va ser un encàrrec de la realesa, estava molt deixat el Campo del Moro que hi havia. Se li encarrega tard, el 1890, i Vol també diu, com podem veure, a la imatge estava molt influenciat pels parcs europeus, com el parc de Kensington o Hyde Park de Londres o el Bois de Boulogne i especialment pel parc de Montsó de París. Però esclar, tots eren iguals. Era l'estil que predominava en aquest moment. Però fixeu-vos en la quantitat d'arbres que s'hi van arribar a plantar. Vull dir que déu-n'hi-do. Entre els arbres que es van plantar, fixeu-vos, hi ha de roses, hi ha la col·lecció de Joaquín el Trofeu, que es composava de 783 varietats.
va portar totes aquí, no sabem quines varietats eren. I a veure, veiem alguna imatge, veus? Pues el Cardinero Ramon Oliva. Això es conserva, això ho va fent, el pavelló octogonal, xalet suït, com no? És curiós, com es repeteix constantment, i l'entrada. I el parc de Genovés, aquest és el que dèiem de Cádiz, que és el parc que tenim més informació. Tenim aquest plano, que estic, no sé on ha sortit, però és original, i després el que es va fer. Jo no sé si heu estat, és un parc que al principi bueno, està mal cuidat, com tots, però vull dir, que tenia, era, tenia possibilitats. El parc Genovés, que es, deia, es diu Genovés perquè l'alcalde, això era el Paseo de las Delicias i el Parque de las Delicias. Es construeix en terrenys militars donats a la ciutat i es va proposar l'obra. Ramon Oliva diu persona d'acreditada competència. S'aproven els planos el 1891. Hi ha molta pressa, per tant no fan ni subhasta. Allò, a precio libre, no? És a dir, obren l'aixeta i... Habrá parterres y se sembrarán plantas procedentes de Barcelona, donde Oliva tiene un establecimiento dedicado a ello. Per tant, era un gran negociant, realment, feia unes ventes fantàstiques. Hi havia d'haver-hi un hivernacle que es canvia per un teatre, però ve a ser el mateix, s'hi afegeix un quiosc de begudes, i treballen un centenar d'obrers, i és molt important perquè els seus ajudants són el rocallista Fenollosa, Fonollosa o Fenollosa, que aquest surt diverses vegades, que era un empleat seu i que és un jardiner que haurem de tenir en compte, també. I l'intel·ligente jardinero Joan Fonoll i Figuerola, que ha llegado de comillas, bueno, etc. Veiem algunes imatges, aquí una vista general del parc. Jo vull veure, per això, allò, he posat aquest esforçament, la quarta, per veure la manera de fer amb el meu parc. Que hi han fotut un dinosaurio, jo no sé. Bueno, és horrorós, Però haguéssim pogut posar en un parc modern, no? No cal posar-lo en un parc del segle XIX. Però això tot arreu es fan, aquestes barbaritats, Com el laberint d'Horta, que hi van fotre un covi, Una foto extraordinària per la dificultat de trobar fotos d'aquesta època. És exactament la... No sé si és aquesta o no, però és la rocalla, és la cascada. Aquí la cascada, els arbres ja han crescut. Aquí la cascada, que era molt grossa, aquí dalt hi ha com un... Això encara existeix. I aquí ara existeix i veus com si estiguéssim al Pleistocè. M'ha semblat que com que disposàvem, és l'únic jardí que disposem d'imatges de l'època, i en tenim més, En tenim més. Aquestes són de l'època, acabat de plantar el parc. Té la seva gràcia, inclús hi ha un viver per poder anar subministrant plantes al parc, etc. Es va inaugurar el 3 d'agost de 1892 i se li va posar el nom de l'exalcalde Genovés, perquè doncs, a més es va morir aviat, Pues li van posar el nom perquè va fer un gran intent de... I es va anomenar el jardiner del parc un català, Antoni Cerdà i Planes. És a dir que, a més, el senyor Oliva anava deixant jardiners catalans per tota la geografia espanyola. És cert, això, que després s'aclimataven allà, etc. Pel manteniment. Que això estranya que no hi hagi... Jo, a mi m'estranya que no hi haguessin també jardiners en aquestes ciutats. Vull dir, estava molt poc desenvolupada la jardineria allà. Cádiz va fer més coses. Mira, aquí tenim el que en diríem, veus, diu el teatro, no el teatro, fixa't, el teatro, o sembla un hivernacle, realment, vull dir que deien que un hivernacle no es podia fer perquè diu que les bateries militars que fotien pràctiques trencarien els vidres. Van dir, bueno, doncs farem un teatre. I jo suposo que no hi ha, però vull dir, en realitat l'estructura la van mantenir, és una estructura que de fora és així, vull dir, etcètera, no, no, té la seva gràcia.
Després va ser, el van fer servir de mercat municipal i finalment el van recuperar menys mal i ara està protegit. També va construir dues coses més a Cadis, el Paseo de Apodaca i la plaça de la Mina. Tot això en tenim proves fents. Hi ha una diapositiva que no l'he posat, no sé per què, jo pensava que la tenia feta, que és que també va fer el que és els jardins del Palau de Comillas. A la visita me l'he deixat. Però ja n'hi ha prou. Que va fer, i a més tenia la diapositiva muntada i no sé on ha anat a parar. Era la visita que havia de fer les infantes i els reis, a Comillas, amb el senyor López, i va reformar tant el seu palau com tots els jardins, i això ho va fer l'Oliva també. Una mica per anar acabant, va fer més coses a Espanya, que tot això serien jardins contrastats, el que no alguns no els hem trobat. Jardins de Bordeus, sabem que en va fer dos, però no sabem quins. A Pau diu que en va fer un, que jo crec que és el mateix que aquest, perquè el Lorón Santa Marí està molt a prop de Pau, i estic segur. Veieu, a més, que aquests dos són, és el mateix. A vegades els diaris també s'equivoquen, posen aspectes que podrien ser com dos i no, possiblement és un sol. He arribat a averiguar que era la finca del diplomàtic i escriptor Enric Gaspar i Rimbau. Per què? Home, perquè no és normal anar a morir aquí, no? És un lloc bastant estrany i, doncs, sabem que si la vella estava a Madrid i era a França, a tocar de Pau, i sabem que aquest escriptor hi va morir, i va viure molts anys, doncs és possible que fos ell. Igual que Jerez de la Frontera, sabem que va tractar els jardins del Palau del Marquès de Bertematí, però no arribo a localitzar-los. I a Madrid, només tinc aquesta referència, que va fer el Parque de Miramar i el Parque de l'Alcázar, però jo busco això a internet i no, com si a Madrid no n'hi hagués hagut mai cap de parque d'aquests, amb aquest nom. Per tant, és el que passa amb les recerques, no? Que hi ha coses que queden obertes. I ja està. Pues res, gràcies per venir. I continuarem amb la recerca. Si hi ha algú que vol fer alguna pregunta o alguna història. Hola, bones. Hola. Jo tinc una pregunta, perquè has comentat diversos jardins i projectes en què no s'ha demostrat l'autoria i et preguntava per proximitat en el temps, en les formes del jardí romàntic, dels elements, si tens alguna constància de que el senyor Oliva hagi pogut interferir o actuar en la construcció del Parc de Torreblanca. El Prat de Torreblanca de Sant Justi i de Sant Joan d'Espí, si tens alguna constància de que hagués pogut fer alguna actuació allà degut a la tipologia de jardí. Mira, constància no en tinc. O sigui, tot el que hem vist avui, tot en tinc una constància fent, a no ser que la informació que jo tinc sigui una informació errònia, d'acord? O sigui, que el senyor hagi escrivit malament, perquè, esclar, per exemple, la data de naixement jo l'he vist escrita d'una manera i no acaba de quadrar. Però no ho sé, en aquest cas d'això de Sant Just, perquè deies del Torreblanca. Parc de Torreblanca, que és un parc d'estil romàntic. Sí, d'acord. O el parc de Can Vidalet, per exemple. Sí. No, a veure, hi havia altres jardiners a Barcelona, ja també els anem estudiant. No, el parc de Torreblanca, sabem qui el va fer, va ser un Simó. Simó d'Ot. Josep Fontseré. No. Una part, sí. Bueno, llavors aquí, per això dic que això s'ha d'acabar, s'ha d'investigar, però tenim el nom del jardiner, com menys del jardiner, Francesc Simó d'Ot. Simó d'Ot, sí. Simó d'Ot. Bueno, si ho veig a Simó d'Ot. Simó d'Ot, que era el pare del Pere d'Ot. Vale, és que no hi ha tants noms que... Sí, sí. Però jo crec que, a veure, era un jardiner d'aquella època, també estava format i també sabia els estils, vull dir,
entre ells, igual que he citat el Grofeu, que era el segon, com si diguéssim, amb importància, n'hi havia d'altres, a final de segle, del segle XIX, n'hi havia molts. Per exemple, a Can Vidalet em sembla que el va fer, no ho sé, ara no, però no era ell, no. I aquests tenim la sort de que no ho podem ni investigar, perquè sabem que no va ser ell, va ser un altre, però vull dir, no passa res. Vull dir, sí, aquest sí que el tenim identificat, el de Can Vidalet. No me recordo el nom, però el de Can Vidalet el tenim identificat. Però Torreblanca se li atribueix a Simó Dot, però sempre queda interrogant de si algú més... Hi va participar. A mi em constava que la part del llac i de la torre era Fontserè, no sé. Eh? Ja, pot ser, també, sí, sí. Però, bueno, s'ha de revisar. Clar, que per escolta, Fontserè el que feia era el dibuix, bueno, el dibuix, clar, sí, sí, això és... Clar, és que a la construcció d'un parc intervenen diverses persones. Sí, sí, d'acord, d'acord. El que passa és que en tot això que hem dit, tots aquests que hem dit de Rosalla i tal, si no ho feia ell, ho feia la seva empresa. Uh-huh. Arribar a personalitzar és poc complicat, perquè l'empresa és immensa, no? Però ell és el que dona el vistiplau, com si diguéssim. En aquest cas els projecta i els construeix. Sí, fa els projectes i els construeix. Esclar, si pot ser, clar, que potser el Simó Dot era un jardiner però tampoc tenia una gran empresa, o s'ha d'acabar d'investigar. Els tenim localitzats i tenim molta informació de cada un d'aquests jardiners. El que tenim la informació desgavellada, si vols tu, però tenim bastanta informació. Sí, però esclar, és que tenim informació d'uns 300 o 400 jardiners d'aquella època, o sí, sí, entre començament de segle i final del segle. Els primers jardiners comencen a l'any 1850, però n'hi ha molt pocs, però després als anys 70, 80, 90, cada cop. Per què hi ha tants jardiners? Per què creixen tan ràpidament el número de jardiners? Creix tan ràpidament perquè es posa de moda, lligat amb això que hem dit, però jo he escurçat moltes diapositives, el fet de tenir finques de segona residència fora. Què vol dir fora? Per exemple, el senyor Güell vivia al carrer, aquí a la Rambla, però en canvi la segona residència era el Palau de Pedralbes, la seva segona residència. O el senyor Ignasi Girona, alcalde de Barcelona, la seva segona residència és on era la UPC i té el rectorat. Per tant, hi havia molta gent a Sant Gervasi, sobretot a Sarrià, a les Corts de Sarrià, que hi construïen les segones residències. I per tant, tot i que moltes mantenien el seu passat agrícola i també feien calarons, si tenien un masover, etc., doncs als voltants de la casa s'enjardinava i per tant hi havia molta feina de jardineria en aquella època, molta, molta, molta feina. Evidentment, només els rics, els pobres, prou feina tenien en tenir una casa, que cony ni casa, llogats o rellogats, vull dir, però la gent rica sí que tenia. També seria d'aquest estil el palau, els jardins que hi ha a Badalona, no? De la Casa Arús. No? Can Soler, sí, Can Soler i Cadarnús, sí. L'Arnús. També són romàntics. És clar, és que de fet és l'únic que es conserva. Anteriorment, mira, de jardins barrocs no n'hi ha a Catalunya, perquè no era la seu de la monarquia. I van molt lligats amb la monarquia, els jardins de la barrocs. De jardins renaixentistes tampoc n'hi ha, perquè aquí el Renaixement va ser pobret. Per tant, què queda? El més proper, que són jardins del segle XIX i jardins noucentistes, que d'aquests sí que en queden molts, que seria posterior, seria ja començament del segle XX, i a partir d'aquí doncs ja ve la jardineria moderna. Però del que queden bastants vestigis és d'aquesta jardineria romàntica, bueno, ja ho veiem, no? Això. Que eren finques particulars, sempre eren finques particulars, excepte el parc de la Ciutadella i algunes places a Barcelona, la resta de jardins eren particulars, la Can Vidalet, això, la Torre Blanca, n'hi ha més, vull dir, en trobaríem a diversos pobles i ciutats de Catalunya jardins d'aquest tipus, construïts a finals del segle XIX, començaments del XX. Molt bé. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies, Jordi. Donem per tancada la sessió i la conferència d'hivern. Fins a la propera i estupendo. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tothom per la vostra assistència.